La plaça de l'Ajuntament de Figueres ha estat l'escenari de la 19a trobada d'esbarts dansaires infantils i juvenils de les comarques gironines. Hi han participat uns 130 balladors de poblacions com Olot, Palafrugell, Blanes, Castelló d'Empúries, Torroella de Montgrí o Figueres. La trobada l'organitza l'agrupació d'esbarts de les comarques gironines que plega una dotzena d'entitats. El públic ha pogut viure la recuperació de danses històriques amb un nou aire de frescor i modernitat.